Bon vespre a tothom, us donem la benvinguda. Aquí és Castellfollit. Avui celebrem que aquí és, aquí ha estat i aquí serà Castellfollit de Riubregós, 200 anys després del setge brutal de 7 dies que va destruir aquest poble. 200 anys després que el general Espoz i Mina deixés escrit que Castellfollit no existiria mai més. Mireu el que teniu a davant i molt aviat reviureu aquella batalla. Amb els seus dos protagonistes, el Ramonillo i el general Mina. I també amb la veu d'un castellfollitenc imaginari, l'Anton, que us l'explicarà. Abans, però, homenatjarem els castellfollitencs que van morir durant el setge i també les dones que van patir les seves morts. Thank you.
Waitals. Estava segur que se'n parlaria de tot això. Sortirem als llibres, passarem a la història. Jo us explicaré com va anar. Sou d'aquí? De Castellfollit? Jo en sóc fill. De Cal Badals, sobre les boteres de la muralla. El meu nom és Francesc Badals, però tothom em coneix per Ramonillo, perquè el meu pare es deia Ramon. Tota la vida que he fet de traginer. D'aquí cap allà, traginant oli. Bon ofici. Molt dur, però bonic de fer. Coneixes el país, la seva gent, veus la realitat de les coses. I ves per on vaig acabar sent mariscal de camp i segon comandant de les tropes realistes a Catalunya. Segur que a Castellfollit hi diu un carrer. Carrer de Francesc Badals. O potser una plaça. Plaça del Ramonillo. Segur que sí. Però jo us havia d'explicar com va anar tot allò de la guerra i el setge de 1822. Quanta destrucció. Quanta sang. Quanta misèria. Jo, de primer, era un convençut constitucionalista. Convençut, eh? Em semblava que un canvi de règim podia ser bo per a tothom. Com que havia vist món, no era com els del poble. Ells només veien pegues a un nou govern. Però després vaig canviar de bàndol. I no pas per donar la raó als paisanos de Castellfollit, no. Però és que vaig tenir un desengany molt gran. Aquell home. Antonio Ramón Zarco del Valle. Em va tractar tan malament quan el vaig anar a veure. Era el cap polític de Barcelona. Tan estirat, amb aquella mirada, amb aquell menyspreu. Què s'havia cregut? Em va humiliar tant que vaig decidir saltar l'enemic. I no pas per ser soldat ras, no. Primer vaig marxar cap a la frontera francesa. M'hi va dur un Misses, un bandoler de Girona que vaig conèixer fent el tragí. En Misses va lluitar al costat d'en Buquic a la guerra del francès. Després, allà a prop de França, vaig coincidir amb el mossèn Benet Tristany, d'Ardèvol, el senyor Pau Miralles, de Cervera, i el Jet dels Estanys, de Vallcebre. Bona gent, bona gent. Tots ens vam instruir la causa realista. Tots vam acabar sent guerrers ben coneguts. Després, amb l'ajuda de Déu Nostre Senyor, vaig arreplegar un bon exèrcit, ja ho crec que sí. Des de tots els pobles del voltant de Castellfollit i més enllà, em van seguir centenars, milers de camperols. Gent humil, senzilla, treballadors del camp que ja no volien més misèria. M'estimaven. Em seguien allà on els digués. A la primavera i l'estiu de 1822, amb la meva partida, vam voltar per tot arreu. No hi havia 15 aturers. Vam anar a la presa de la Seu d'Urgell i a la conquesta de Balaguer. I vam destrossar la divisió del general Perena, Conca de Tremp. Oh. Vam lluitar a Camarasa, a Castell d'Arens, a Artesa, a Cervera. I vam defensar el convent de Sant Ramon. Quina manera de lluitar. No hi havia ningú més agosarat ni més valent que nosaltres. Finals d'agost vaig tornar al poble. I no va ser amb la cua entre les cames, no. Els havia dit que se sentirien a parlar de mi. I a fe de Déu que va ser així. En aquell moment, tot el país anava ple de les meves gestes. Sabia que Espadimina es dirigia cap a Calaf i que Camí de la Seu passaria per aquí. Ens tenia molta por des de Madrid. El van enviar per parar el nostre aixecament, sí. Van enviar el seu general més sanguinari. Vaig fer reforçar les muralles, les tres torres i el castell. Vaig fer portar dos canons, un de la Serra de Busa i l'altre de Sant Ramon. Ha! Quin goig que feia Castellfollit! Els homes de mina eren molts més i anaven més ben equipats, però no coneixien el terreny com els meus, no. Per això, en els primers intents per avançar cap al poble, finals de setembre, principis d'octubre de 1822, els van fer recular. Ja ho crec que sí. Quin escarment! Molt se'n va parlar de tot això. I quina ràbia li va fer un criminal Mina. Però això després va voler fer desaparèixer Castellfollit. Ja veieu que no se'n va sortir. Però totes aquelles victòries van quedar ben emboirades. Quan vaig saber de la mort d'un bon amic meu, mossèn Josep Fornells,
els Alcia. Un sant, el meu guia, el meu mentor. Malhora es va trobar en el seu camí, allà a prop de Pinós, Antonio Retén, un general de mina. El va fusellar, sense pietat. Sabien el mal que em farien. Vaig quedar molt tocat per la mort de mossèn Fornells. Per això, i perquè el maleït Rotén es va dur presonera a la seva neboda. Sí. Jo i ella. A mi sempre m'han perdut les dones. M'estimo molt la meva, però clar, passo tant de temps fora de casa. M'heu d'entendre! L'afusellament de l'amic Fornells, l'empresonament de la meva estançada. Em seguien el rastre, em buscaven. Imagineu quina victòria hauria estat per ells capturar-me i donar-me mort aquí, a Castellfollit, al meu poble. No podia permetre que fos així. Per això vaig fugir pocs dies abans del setge. Per això i perquè ens calien reforços. Mina es va presentar amb milers de soldats, molts més dels que esperàvem. No volia tornar a perdre i ens volia escarmentar. Vaig deixar al meu lloc un militar, un coronel valent, el Josep Auguet, fill de Torà. I em vaig perdre la festa. El que va venir després... No sóc jo qui ho ha d'explicar. Habitantes del séptimo distrito. Bien sabréis la triste historia del inexpugnable Castellfollit y de los incautos que quisieron encerrarse en él. Larga, tenaz y porfiada fue su defensa. Prodigios de valor ofreció al mundo. Yo mismo presencié hechos tan relevantes como los mayores que nos transmiten las historias. Pero todo cedió al entusiasmo, la constancia y la heroicidad del ejército español. Las casas incendiadas, los torreones y el castillo por tierra. Este era el cuadro que presentaba una población y unas fortalezas donde los trastornadores del orden fundaban gran esperanza y procuraban infundirla a la multitud. ¡Miserables! Venid a contemplar el desgraciado suelo que aquellas ocuparon y solo hallaréis en su lugar ruinas, escombros y una terrible inscripción que recuerda a los pueblos qué deben esperar si siguen los pasos de Castellfollit. Desengañaos a su vista, ilusos y seducidos catalanes. Conoced de una vez por todas a esos infames que no han trabajado ni trabajan sino por su propio interés, que quisieron teneros siempre sumergidos en la ignorancia y en la esclavitud y que os abandonaron en los peligros. ¿Ya habéis visto a ese decantado Romanillos separarse de vuestro pueblo y el suyo con la oferta de volver a socorreros sin atreverse, sin embargo, a dar un paso adelante ni interrumpir un solo momento el sitio que acabáis de ser víctimas? Infelices todos que os halláis con las armas en las manos. ¿Necesitáis más pruebas para convenceros? Siete días duró el riguroso sitio.
y en ellos padecí mucho por mis tropas, a razón del mal terreno para maniobrar, lo fatigoso de los trabajos, el fuego enemigo y la intemperie. El 17 de octubre acampé a la vista del pueblo. Se colocó la artillería. Se acercaron nuestros fuegos a los pueblos y se entró en la población. Pero fue preciso retirarse por el vivo fuego que se hacía en todas partes. También por esta causa me propuse dar un escarmiento ejemplar cuando tomase Castellfollit. El 18 rompimos fuego contra las fortalezas y su población, y los facciosos contestaron durante todo el día. El 19 se colocó el cañón más ventajosamente. El 20, antes de que el cañón pudiese destruir la torre izquierda del pueblo, se acabaron las municiones y hubo que apelar a los zapadores. A la torre derecha del pueblo conseguimos batirla en brecha y mis tropas se colocaron a sus pies. Pero no fue posible tomar la puerta. Los facciosos hacían firme resistencia y tuve algunos heridos. Entre ellos, el oficial de la Plana Mayor, don Ramón María Narváez. A las 5:30 de la tarde, reventó la mina de la torre izquierda del pueblo, haciendo todo su estrago por la parte interior y sepultando entre sus ruinas a los facciosos que había en ella. Fueron tan tenaces en su defensa que, puesto el fuego en la mina y retirado nuestros trabajadores, osaron salir de la torre, quitar la mecha y volver a encerrarse. El 21 y 22 de octubre se acercó mi artillería al lugar donde había ocupado aquella torre de la izquierda. Pero era tan porfiada la defensa que hacían los facciosos desde el pueblo que tuve algunos heridos. Entre ellos, el oficial de la Plana Mayor, don Ramón María Narváez. El 22 de octubre se colocó la artillería más ventajosamente. El 23, los fuegos se dirigieron con buen éxito y apagamos el fuego enemigo. Pero no me determiné a dar el asalto porque, vista la tenacidad del enemigo, habría sido muy costoso en sangre de mis tropas. Desde el principio, en esta guerra, quise ocasionar las menos muertes posibles, porque al fin todos éramos españoles. Me fortalecieron en ese día los consejos que me daba un general célebre, gran conocedor del carácter catalán, el conde de la Bisbal. En una de sus cartas me decía: a mi entender, debe fusilarse poco en Cataluña, porque se ha visto que los franceses adelantaron poco en tales medios. Los catalanes temen perder más su dinero que a la muerte. Por consiguiente, es preciso imponerles terribles multas y ser inexorable en su cobro. Por otro lado, los informes que llevaba ya desde Madrid cuando partí para Cataluña acerca de la índole de los catalanes y los conocimientos que iba adquiriendo por mis propias observaciones me tenían decidido a tomar una medida que impusiese y aterrase. Y la toma de Castellfollit me decidió a no demorarla. Todos los moradores habían hecho frente común con los facciosos. Habían causado daño en mis tropas. Habían despreciado con altanería las intimaciones que les hice. Y por último, el pueblo se encontró vacío. Por eso mandé derribar todas las casas y todos los pueblos,
Y en lo más alto de uno de los muros que quedaba en pie, hice poner esa inscripción. Aquí existió Castellfollit. Pueblos, tomad ejemplo. No abriguéis a los enemigos de la patria. No va ser pel rei, ni per Déu, ni per la pàtria. Va ser perquè el nou govern i la Constitució ens feien encara més pobres. Per això ens vam revoltar, la gent del camp. Ja teníem prou misèria. No, no va ser pel rei. Que en sabíem nosaltres d'aquest Ferran VII. Ni per Déu. No, no va ser per Déu. Per molt que diguessin els capellans. Si de casa ens encomanàvem a ell per no caure morts. I no va ser tampoc per la pàtria. La pàtria. Quina pàtria. El cas és que aquell 24 d'octubre de 1822, a Castellfollit de Riubregós no hi va quedar pedra sobre pedra. Després de 7 dies de setge criminal, el castell, les muralles, l'església, les cases, la torre del Capxic, tot va quedar fet miques. Costa creure com vam resistir tant de temps el foc d'artilleria i l'atac dels milers i milers de soldats que a les ordres del general Espoz i Mina volien que la nostra destrucció fos un escarment exemplar. Van arribar el 17 d'octubre. Mina va acampar als Empujariols, en una barraca de pagès, des d'on podia divisar el poble i les nostres fortificacions. De seguida van voler entrar a Castellfollit, però el foc que van rebre de part nostra els va fer girar cua. Què es pensaven? Que seria arribar i moldre? El 18 vam intercanviar foc durant tota la jornada. El dia 19 ens van ploure canonades i el 20 van fer esclatar la torre del Capxic. Dues mines van fer falta per fer-la volar. La torre del Ballester no va caure, però els qui la guardaven van quedar ben malparats després de l'explosió d'una altra mina. Ens vam quedar sense la defensa de les dues torres, però encara vam resistir 3 jornades més. Els dies 21 i 22 d'octubre els vam tornar a foragitar quan vam mirar d'apropar-se a les muralles del poble. El 23 d'octubre, però, van aconseguir col·locar bé els seus canons i van fer miques bona part de les nostres fortificacions. El Ramonillo havia marxat el primer dia de setge a buscar un auxili que mai no va arribar. El poble, els que vam sobreviure aquell infern, sota les ordres del coronel Josep Auguet, vam aprofitar la foscor de la nit del 23 al 24 d'octubre
per escapar d'una mort segura. Ho van fer per la rasa de la terrissa, després de reduir a cops de baioneta dos sentinelles i de suportar les descàrregues de foc d'una vintena d'enemics. Quan va entrar a Castellfollit, Espozimina va fer escriure en un dels pocs murs que quedaven dempeus una sentència que mai no s'acompliria. Aquí existió Castellfollit, pueblos tomad ejemplo, no abriguéis a los enemigos de la patria. Però Castellfollit va començar a refer-se l'endemà de la batalla. No ho vam fer pel rei, ni per Déu, ni per la pàtria. Ens ho feien dir, però no era així. Lluitàvem per seguir vius, per seguir existint. I això és el que seguim fent. Aquí, a Castellfollit. Perquè aquí és Castellfollit.